Hola, buen día a todos. Yo soy Lola y estoy en la Biblioteca Infantil y Juvenil que está desde la Biblioteca Central, así a la placeta de Escolomets. Mireu, hoy volia hablar vos de una actividad que hacen todas las bibliotecas de la xarxa de bibliotecas de Gandía, que es importantísima porque marca el nuestro día a día. Son las actividades para la formación de usuarios de biblioteca, para que desde ben menudés sàpiguen qué es una biblioteca, qué es el que hay a la biblioteca, con cal estar a la biblioteca. Y això com ho fem? Això ho fem porque cada biblioteca de barri té uns col·legis assignats, més que res per proximitat, per als xiquets, per a que siga més còmode per a ells, i el que fan són escoles és que s'adrecen a les biblioteques per a que els xiquets curs per curs, des de que tenen 3 anyets fins i tot la ESO, puguen arribar a la biblioteca i es facin unes visites. En què consisteixen les visites? Mireu, quan venen els xiquets, el primer que fem és explicar-los un poquitiu què és allò de la biblioteca, per què és important vindre, per què és important llegir, val? Tot això està adreçat a cada edat i, per tant, acoplat a cada edat. I després, cada biblioteca el que fa és que tria un tema cada any per a treballar. També el que ens agrada molt és presentar els llibres diferents, perquè no tots els llibres són per a llegir, hi ha llibres per a cantar, llibres per a versar, llibres per a descobrir, llibres per a jugar, i es presentem tots aquests llibres. Mireu, per exemple, enguany, els xiquets de primer de primària, jo us ensenyo aquest abecedari per a que tornem a recuperar un poquitiu tot l'abecedari, a veure si se'n recorden, perquè és un any fantàstic en el qual estan aprenent, assolint la lectura. Val? És un llibre que comencem amb la B de bisont, amb la C de zebra, amb la E de tal. Val? Repassem tot el vocabulari. Després hi ha llibres divertits. Vaig ensenyar-vos este que m'encanta. Què animals? Jo us dic als xiquets, a veure, tu alguna vegada has xocat la mà amb un os polar? Pues està mal la cosa, és complicat. Aleshores, este llibre, que és molt divertit, per això jo sempre dic que els llibres n'hi ha que obrir-los, tocar-los, aurorar-los i fullejar-los. En este llibre els apareix una mà a tamany real d'un os. El xiquet la xoca i així no sabem quina és més gran. Però després, així en esta biblioteca, enguany estem treballant un tema en concret. Estem treballant els contes del mar, com per exemple el caragol i la ballena, però estem treballant-ho en relació a un tema superimportant com és la contaminació dels mars. Aleshores, enguany tenim una tortuga marina, que jo li he posat alguns trossos de plàstic, per a que ells vegin que aquestes coses que se senten a la televisió, de tortugues que han eixit en la sorra i que han estat malaltes i que les han tingut que curar, per què passa tot això? A mi m'encanta perquè ara ja hem començat a fer aquestes activitats i quan em contes, quan apareix la tortuga, diu, no és de veritat, doncs clar que no és de veritat. Jo una tortuga de veritat no la podria tindre a la biblioteca, però sí que s'explica què és el que passa en ells. Perquè una de les funcions de la biblioteca és formar els xiquets, però és una funció divulgativa del dia a dia. Mireu, no sols treballem amb xiquets menuts, també enguany estem treballant amb l'Institut Maria Enríquez perquè en els cursos de primer, segon i una part de tercer estan llegint-se una lectura de Moby Dick. Val? Es van adreçar les professores a la biblioteca i van dir com podríem col·laborar, què podríem fer junts. Aleshores, una part dels xiquets ja s'han llegit aquest llibre, la de l'editorial Vices Vives, i l'altre dia Marisol està a la biblioteca de Benipescar Raval i jo mateix, vam anar i el que vam fer va ser com un club de lectura, val? Vam fer una presentació en PowerPoint superdivertida, amb imatges, amb flash, que ells, a mesura que veien les imatges, es despertaran la curiositat de quina part del llibre estava relacionat amb aquesta imatge. Val? Pues coses tan senzilles com, per exemple, un pot de crema neutrògena, que els xiquets diuen, però això què és? Clar, això està fet amb la grasa de les balenes, i m'ho va dir que era una balena. Val? Va ser una cosa molt interactiva. Pues, importantíssim, importantíssim des de les biblioteques totes aquestes activitats que fem amb totes les escoles, però no sols les fem amb escoles que ens toquen persones, sinó que són molts pobles de la Safor que venen a lo millor al Teatre del Raval o a fer una visita per Gandia perquè estan donant l'entorn i el medi i aprofiten aquestes visites per acostar-se a la biblioteca perquè, clar, a lo millor són xiquets que no tenen tanta facilitat per poder vindre a Gandia o conèixer aquests fons. Val? O sigui que són activitats importantíssimes en el nostre dia a dia i que es fan i es faran sempre.
Llibreria Ambra ha patrocinat este espai.